Vull blanc, vull primavera... Que arribi ja. Ja, que per cert, aquestes pluges no sé com us van als pagesos, Gens bé. Gens bé. No toca que plogui ara? No. A la primavera? A veure, un raig, però prou, Portem raig tot l'abril i maig segueix. Està ploguent massa, la fruita no vol aigua, no, per dalt, vol aigua per sota, sempre ho diguem. Els arbres necessiten aigua per l'arrel, però per la fulla, no. I com us perjudica això? A quin tipus de fruita? A les cireres. A les cireres. Les cireres ara els obre, els hi treu gust, però mira, hem d'agafar-nos-ho bé i hem de pensar que durarà 3 dies i ja s'acabarà. Doncs sí, senyor. Bé, avui parlarem de tomàquets amb el Pere Puigvert. Ens podeu trucar per fer-nos preguntes sobre això, sobre un altre tema. Si sobre tomàquets, millor, perquè és el tema protagonista. Ara, si voleu fer això, doncs una pregunta sobre un llimoner, doncs també. Ja ho sabeu que com que ve un cop al mes, doncs obrim una miqueta el ventall. 902 47 700, 902 47 700, que sapigueu que tots aquells que passeu per antena per fer-li una pregunta, per un costat us emporteu un exemplar d'un llibre que va escriure ja fa temps, però que continua plenament vigent, que és com escollir les millors fruites i verdures. I punt número 2, entreu en el sorteig d'una passejada pels seus terrenys de conreu que té a Ventalló, doncs sortireu amb una cistella de les que ella entrega als padrins dels arbres fruiters. Avui, a més, vols anunciar un regal pels oients del Dia Lliure. Saps què passa? Que ja tenim gent, oients, insistents, que diuen, escolta, per què sempre toca la cistella amb un mateix? I jo vaig pensar, perquè la gent provi què és això de padrinar un arbre fruiter, que n'hem parlat tant de temps, per saber si li agrada o si no li agrada, fem-los-hi fàcil. Ja és bastant fàcil pagant 50 euros i emportar-te 50 euros de fruita i verdura. Doncs fem-los-hi més fàcil. A bon preu. I de qualitat i sense pesticida. Però podríem fer una cosa. Doncs tothom que padrini un arbre avui, demà i demà passat, que també és festa, a part de la fruita que s'emportaran amb l'aportació que facin, tindran una cistella, com les que regalem aquí al programa, valorada en 30 euros, que hi haurà productes dels nostres cultius, i a més alguna conserva i algun suc. En Víctor li agrada, m'ha dit, em vols provar? Dic, no, per vosaltres. Com són les conserves? Com són les conserves, els sucs? No, de veritat, jo ho dic perquè el Pere ens els ha portat, els hem tastat i per tant parlo amb coneixement de causa. O sigui, posen 50 euros per apadrinar un arbre fruiter i s'emporten fruita i altres productes per valor de 80. De 80, correcte. Surt molt rodó aquest negoci. Escolta, Pere, però passes una mica de regalat. A veure, perdó, oients, A veure, sembla que sí, que sembla que és una cosa que dius, bé, perquè regales tant, però molta d'aquesta gent ho torna a provar. Et surt a compte. I jo crec que sí. Sempre el pare sempre en diu que per sembrar primer s'ha de regar, s'ha de sembrar i s'ha de regar i s'ha de cuidar. Si no cuides, ja en farà prou. No reculls. Per tant, has d'invertir per recollir. I és una manera de donar alegria a la gent. Que jo vinc avui carregat d'alegria, de bon rotllo, perquè és el que hem de donar, però més que mai. Perquè trobes que estan els ànims... M'he posat blanc. Què carai, el temps estan així. He sentit la primera hora del programa, dic, para ja, la segona. Clar, és que... No. Com està el pati, Pere? El pati sí, però jo hem de dir bon rotllo. I entre tots ho arreglarem i ens en sortirem. Jo ara vinc de França i estan ben espantats els francesos. Escolta'm, que allà també van cap a baix, Sí, t'he dit que sí, que jo viatjo molt a França, però entre tots ens en sortirem. I parlo amb pagesos, iniciatives fantàstiques. Un pagès amb una rodona d'un supermercat anar donant 3 cireres a cada cotxe. Va provocar un col·lapse de 50 cotxes. I va dir, qui, senyor? I la policia no et diu res. No, què va? Això... Tothom va menjar cireres. No, mira, avui hem entrevistat el Christian Felber. Estem parlant de tot excepte dels tomàquets, però vaja. Podeu trucar, Ha vingut aquí un expert molt interessant, expert en economia. He sentit pel viatge. I molt interessant, perquè clar, ell diu, escolta'm, si ens mobilitzem, encara que ens sembli impossible, perquè ara ho veiem com una utopia, realment, i sembla que no puguem fer res. Si ens mobilitzem, podem canviar les coses. Un gra de sorra cada un i canviarem les coses. I tant que sí. N'estic convençut. Doncs escolteu, si voleu apadrinar un arbre fruiter, perquè encara no el teniu apadrinat, i voleu aprofitar aquesta oferta, superoferta que ens està fent el Pere aquest cap de setmana, recordeu, avui, demà i dilluns, si apadrineu un arbre fruiter, teniu 30 euros extres de fruita i verdura. De fruita i verdura dels nostres arbres, que podran consumir o bé taronges a l'hivern, o bé cireres ara, o bé pressa a l'estiu, barrejat i una mica, de tot el que fem nosaltres. Sí. Doncs entreu a la pàgina web apadrinaunarbrefruiter.com, apadrinaunarbrefruiter.com, i allà està molt ben explicat. Que em diu la Cristina que ja hi ha trucades? Si encara no li he fet cap pregunta, em diu la Cristina, així n'hi ha. Vinga, doncs contestem. El gest de moltes trucades. Va, passa, Cristina, passa trucades. Aquí tenim el telèfon, la Roser. Roser, bon dia. Hola, bon dia. Des d'on ens truca, Roser? Des de Barcelona a les Corts. Molt bé, tu diràs. Doncs mira, li vull preguntar
des de l'olor dels tomàquets que jo tinc dels meus avis pagesos és indiscutible, no la trobo enlloc ara. Però bueno, a part d'això, quina mena de classe o mena de tomàquet és millor per fer salsa de tomàquet? Per fer salsa de tomàquet, bona pregunta. Sí, per fer salsa de tomàquet. Molt bé, Roser. Per fer la salsa natural. El que té la Marta a la mà, per exemple, podria ser El tomàquet de branca. El tomàquet de branca, però de bona qualitat. Sí, de bona qualitat. Com ho sabem si és de bona qualitat, De bona Pere? qualitat és molt important que la branca sigui tersa, gruixuda, i el tomàquet tingui un color ben vermellós. És a dir, hi ha una varietat que es diu Dorinta, que va molt bé, i llavors per fer salsa de tomàquet, un altre tomàquet molt bo, és aquest de forma de pera, aquest en forma allargat, de bombeta. Sí. I després la branca del tomàquet de pera ha de ser... Verd fosc i gruixudeta. Que no sigui molt prima, No, perquè quan és prima la tomatera ja està vella, ja segurament, jo que dic, l'ha madurat de mal humor, en diguem allà. O sigui, Roser, la pell ben tersa, ben forta, ben ferma... Sí, però la branca... I la branca... També, fosca, la branca, no? Fosca, gruixuda... Fosca i gruixuda. Sí, com més gruixuda, més possibilitat és que el tomàquet sigui de primera collita. Estupendo. I madurat amb més força. Perquè tu amb quin tomàquet fas la salsa, Roser? Home, a vegades la tinc que comprar de pot. Com molta gent. Sobretot a l'hivern. Sí. Però canvia després, quan ho fas amb tomàquet natural? L'hivern, de veritat, és que al preu hi ha tanta producció de tomàquet d'hivern que a l'hivern pots trobar tomàquets molt bones i molt bé de preu. Potser tant com a l'estiu. Tot i que jo sempre recomano fer la salsa al mes d'agost. Molt bé. Doncs escolta... Esclar, no té el mateix gust a l'hivern que a l'estiu. I si aquests de pera no estan malament. No, si els busques ben madurets, hi ha qualitat. Al mercat hi ha qualitat i qualitats. És a dir, el que diguem sempre, si vols una bona qualitat de salsa, gasta't algun cèntim més amb un bon tomàquet. Roser, moltes gràcies i número 1 pel sorteig, d'acord? Gràcies. Una abraçada, adéu-siau. Ara de seguida passem més trucades. Ella et preguntava, continua amb els tomàquets de branca, jo aquí la mà i els deixo damunt de la taula. A veure, per tant, el tomàquet de branca o el tomàquet pera per fer la salsa. Sí. Pregunto jo, per fer un plat de tomàquet tallat a rodanxes, amb un bon raig d'oli verge d'oliva i una mica de sal... I una mica de formatge blanc... I una mica de formatge o el que vulgueu, però res, per notar el gust del tomàquet, quin recomanes? Doncs jo recomanaria dos tipus. Si us agraden els tomàquets de consistència tubeta, un cor de bou de bona qualitat. És a dir, un cor de bou que tingui un color rosa. Com expliquem com és el cor de bou? El cor de bou és una tomata que és així estriada, que podria ser una mica semblant als de Montserrat, però més allargadeta, i que de dintre és molt plena. De dintre és molt plena. És a dir, té una llavor, però té molta carn. És dolç? És dolç. Depèn de com estigui cultivat, però si està cultivat en un terreny ben adobat amb potassa, sempre és molt important, ha de ser molt dolç. Aquest seria un. I a l'hivern, com que ara està molt bé de preu, un tomàquet Rafa autèntic, perquè igual que les coses hi ha moltes imitacions. Hi ha Rafa autèntic, hi ha sortit 50 imitacions. Autèntic ha de ser petitó, lleig, i sobretot madur, molt madur, com més madur millor. Aquí a Barcelona a mi em fa molta angúnia i molta ràbia a vegades al mercat, que veus uns tomàquets verds que per raf que siguin no seran mai bons. I jo us dic, per què el porteu aquest tomàquet tan verd? Diu, no, és que ens els demanen així, perquè així tenen més aguant, dura més dies. Perquè quan dura això? Un cop està ja madur? Aquest, per exemple, que tinc a la mà està vermellet. Sí, aquest vermellet pot durar 15 dies, perquè vols tenir-ho més. No val la pena. A la nevera, el tomàquet, directe? O què? A fora mateix. On el poses? A fora mateix. Si te'l vols menjar en 2 o 3 dies, no cal. És una de les coses que aguanten més, si són de bona qualitat. Això per amanir una cosa bona, però n'hi ha d'altres. Saludem a veure qui saludem. Cristina. Que jo em deia tantes trucades que jo he interpretat que aquí s'estaven esperant per intervenir i ella s'ha relaxat. Quan ha vist que nosaltres parlàvem, deu haver dit als oients, ara us trucaré. Doncs quan vulguis em vas passant les trucades. A veure, hem parlat d'aquest tomàquet, que és el cor de bou. N'has portat un de molt gran, que té també aquesta forma estriada. Sí, seria un cor de bou de cultiu més forçat. És a dir, això seria un cultiu especialitzat en fer tomàquets de cor de bou de categoria extra. Aquest és caret, no? Pica més i potser... Què pot costar, això? Aquest pot costar al mercat uns 5 euros al quilo. 5 euros al quilo? Però no necessàriament ha de ser més bo que l'altre. Podria ser que fos igual bo que l'altre. El que és més petit, vols dir, El que sí que aquest, la rodanxa, o com clar, és molt espectacular. És més espectacular i també és bo. Però n'hi ha d'altres. A veure, explica'ns, perquè aquí ens ha portat una mostra ben àmplia. Per amanir, aquest seria un tomàquet... Ara, aquesta és una varietat nova, que és molt bona, que es diu Montenegro. Semblant a les que hi havia abans, que hi havia Rambo, també aquí es cultiva el caramba.
són unes tomates tipus poma, la tomata d'estiu d'aquí, aquestes rodones, plenes, pesantes, importantíssim, que siguin vermells, com més foscos millor. Això de tomata verda és que perd la meitat. Però en veus molts de tomàquets verds. Bé, perquè no me'n escolten suficient. Però si sabessi la diferència que hi ha entre menjar aquest tomàquet o un tomàquet verd, veuria una diferència. Però un tomàquet que tu compres verd i que et madura a casa, que canvia de color a casa... S'ha de collir com a mínim rosat en la planta. O sigui, canvia el gust, realment, encara que maduri després, canvia el gust. Sí, però vull dir que és molt important que sigui el moment de virar de verd a rosat i de rosat a vermell és quan agafa el tant per cent més alt de sucre. Per tant, esperem-se que agafi color rosa d'agafar. Però per què no ho fan? Perquè el majorista que compra tomata, si li arriba madur, xato, a meitat de preu t'ho pagut, perquè és madur. I clar, aquell pobre pagès... A sobre que l'ha agafat en el punt òptim? Doncs sí. Li paguen menys? Doncs sí. Està molt mal muntat, això. A veure, espera, que passem un oient. La Glòria. Glòria, bon dia. Hola, bon dia. Des d'on es truques, Glòria? Des d'Esplugues de Llobregat. Molt bé, tu diràs. Doncs pues miri, me van regalar un planter de tomaquera, un company de classe, i em va dir, lliga-la perquè es anirà creixent en l'aire. Però, noi, no sé si és que he enganxat totes aquestes pluges que hem tingut, se m'ha fet una planta rodona, preciosa, amb una força que té, però, en canvi, no puja en l'aire. Ja pujarà. No sé si l'haig de tornar a lligar més amunt, o recollir-la, o què haig de fer. És que és normal que no creixi de pressa ara. Les tomateres creixen de pressa quan fa molta calor. Ja creixerà. El que sí ha de fer és esporgar-la, veurà que treu fills, i aquests fills els hi treu, els despunta. Els despunta. Els fills que treu per sobre la fulla, els despunta. Això se'n diu esbrollar la tomatera. I va creixent endavant, li deixa les flors, i ja veurà que irà creixent amunt. Sí, segur que sí. Però és que em fa una il·lusió més que les flors. Clar que sí. Clar que li farà il·lusió. Veurà que traurà bones tomates. Molta sort, Glòria. I número 2 pel sorteig, d'acord? Molt agraïda. Una abraçada. Adéu-siau, adéu. Vinga, saludem la Montserrat. Montserrat, bon dia. Hola, bon dia. Tu diràs, Montserrat? Bueno, doncs jo hi ha les dues preguntes que jo volia fer, era el tomàquet per amanir. Per amanir. Perquè a vegades es veus uns tomàquets, el que està dient aquest senyor, preciosos, i potser els poses als talles i, escolta, és que no tenen gust. Són de color blancs de dintre, perquè han madurat de mal humor. Però, vostè també ha dit que el tomàquet tou, jo parlo per mi, el tomàquet tou no m'agrada. Clar, si vol un tomàquet més ferm, més dur... Que tingui consistència. A veure, sí, però, a veure, hem de sacrificar tots els gens que donen duresa al tomata, treuen gust. Té una escala de... Com més ferm, menys gust. Evidentment. Perdó, jo com el tallo amb el gabinet i veig que es desfà i fa angúnia. S'ha de buscar un terme mig, com tot. I no hi ha una espècie de tomàquet, saps? Per exemple, aquest que dèiem, el cor de bou, li costa molt cada tou. Però aquest és caret, eh? Sí, llavors n'he portat un altre, que és una veritat que es diu Marmanda. Quin és? A veure, que és aquest d'aquí. Que s'assembla també al cor de bou. Sí, però no és ben igual. Són tomates que són... És que és difícil d'explicar això per la ràdio, de varietats antigues. Està gravant un vídeo que segur que el penjarà. Mira, em diu el Daniel Prats, que sembla ben bé una carbassa, però és un tomàquet. Sí, és un tomàquet. Seria perquè t'imaginis una miqueta la forma. I aquest és bonet. És dir, a veure... Com has dit que es diu, aquest? Aquest Marmanda. Marmanda. Sí, són tomates que venen de procedència molts francesos, i els francesos són molt llepafins amb la tomata. Home, és ferma, que jo aquí estic intentant... Per això et dic que no perquè sigui vermell ha de ser tovet. A veure, pots trobar tovet un tomata vermell al mes d'agost, que sí, que al mes d'agost es fa angúnia, però tot i això és que el gust que agafen quan s'envermelleixen és que és bo. No ha provat mai aquelles tomates que venen de Canàries, que són rodonetes, petitones i tenen tan bon gust? Jo de vegades en compro, aquests de penjoll, de penjar, que es diu, i fan una olor. Inclús a vegades amanita alguns... I que es poden menjar perquè són madurs. I que són bons. Veus? El tomàquet de penjar és bo, el tomàquet de penjar. Si no, agafi un d'aquests de cirera que té com una arracada, la Marta. Aquests són els cherry. Sí, tomàquets cirera. Aquests per amanida molta gent els utilitza. I són dolcets i exploten. Sempre, sempre són bonetes. Què passa? Montserrat, et sembla bé o no? Pensava que ara vas a portar-me la contrària. Gràcies. Em diu, jo dic, a veure què dirà la Montserrat. Molt bé. Doncs escolta'm, un número 3 per tu, d'acord, Montserrat? Vinga, adéu-siau. Gràcies a tu per escoltar-nos. Escolta'm, aquests xerris són fàcils de conrear o no? Superfàcils. Ah, sí? El més fàcil de tot. Aquest? Aquest agafes una llavor d'aquesta tomata,
d'aquesta d'aquí, i la tires pel teu test que tinguis per allà, aquella teva terrassa tan bonica, sí? I veuràs tu com comencen a sortir tomateres d'aquestes... Però s'ha de regar molt, això, no? Sí, les tomateres s'ha de regar un cop al dia. Però amb una llavor ja creix una planta? No, que amb una llavor creix una planta i aquí dintre n'hi ha 100, vull dir que tranquil·la. Caram! Que això és mala herba. La van portar els espanyols d'Amèrica com una mala herba. Era una mala herba que creixia per terra. Vull dir que, a veure, això és una herba que si et descuides desinfecta a l'hort. Escolta'm, no hem parlat d'aquests que li agraden molt al Víctor. El Víctor, sí. La tomata Víctor. Bé... No es diuen Víctor, no aneu a la botiga i no demanem... És una tomata moderna que s'ha fet al laboratori, però és bona, s'ha buscat que tingui una mica el gust d'abans i una mica la consistència de bona tomata, no? Es diu? Kumato. El Kumato. Sí. Té la pell bastant dura. Com més madur, millor també, et vaig a dir. Aquest és bastant verdot, però si un Kumato ben madur, quasi s'envermelleix, només li queda de verd la part d'aquesta de sota. Oi que té la pell bastant gruixudeta? Sí, la pell és dura. Igual que el Raf també té aquest defecte, que la pell és dureta. A tu t'agrada la pell dura? Sí, va gustos. Diu el Víctor. Jo dic, hi ha tantes tomates... A mi m'agraden els tomàquets cruixents. Cruixents. Sí, és que aquest és cruixent. Sí. A veure, entre gustos no hi ha... Jo sempre ho dic, no hi ha disputes, no? Per tant, hi ha d'haver un tomàquet, una tomata per cada persona. Per tant, mira que si n'hi ha. I a l'hivern, a l'estiu, hi ha d'aquelles llargues del Pebrot, hi ha de Montserrat... I tant. Ja continuarem parlant un altre dia de tomàquets, perquè això dona molt de sí. Ens has portat, per cert, avui també unes peres... Sí, en Pere t'ha portat una poma. El Pere m'ha portat una poma, unes pomes espectaculars i enormes. Sí, m'ha fet gràcia perquè aquestes són les pomes que diguem sempre que hem de pagar royalties per cultivar-les. Jo no n'he volgut pagar, i en comptes de dir-li Pink Lady, li dic poma fruites Núria. Però és una còpia... No, perquè és el mateix? És la mateixa varietat, és una còpia que no la podem... Però això no et poden posar una demanda, tu? Si la vengués com a Pink Lady, sí, però no la ven com a Pink Lady, la ven com a poma Pinkies. Val? Sí, ho dic perquè estic totalment en contra que el pobre pagès l'altre dia... Has de pagar uns royalties per... Sí, a veure, que si tu te veu un par ho entenc, però que no deixin plantar-la sense res. Bueno, hi ha còpies, això és una còpia, veieu que és bonica? Molt maca. La podríeu comprar com un Pink Lady i és molt bona, la provareu. Doncs escolta'm, ja la tastarem i a veure què tal. Recordem, per cert, abans d'acomiadar el Pere i de fer el sorteig, a veure qui s'emporta la passejada, que avui, demà i també dilluns, si apadrineu un arbre fruiter, dels que té el Pere, que té moltes varietats diferents, a banda d'obtenir la fruita pel valor que vosaltres invertiu, us emportareu una caixa valorada en 30 euros en fruites, verdures i altres productes que ells elaboren. Vinga, anem a fer el sorteig. Entre la Roser, la Glòria i la Montserrat, a veure qui ve a visitar-te a Ventalló. L'altre dia van venir. Sí? Van dir que t'ho dirien, que s'ho van passar molt bé. Molt bé. Número 1, per tant, la Roser, que ens feia la pregunta sobre la salsa de tomàquet, és la afortunada d'avui. Moltes felicitats, Roser. Pere, moltes gràcies i fins la propera. Fins la propera. Adéu-siau. Adéu.